Bé, avui ens trobem aquí a la presentació d'aquesta campanya que s'ha fet aquí a Gran Via, al centre Carrefour, i ara polsarem una mica l'opinió dels presidents, dels productors i de totes les persones que han apostat per venir amb aquest acte i per ficar de manifest que realment a Catalunya tenim un producte de qualitat, un producte que el consumidor el pot identificar fàcilment a través de la Marieta i un sistema de producció que garanteix la tranquil·litat del consumidor. Hola, molt bon dia, soc Felip Saló, president de Fruits de Ponent. Jo crec que això és molt important perquè de cara a les persones que consumissin la nostra fruita tenen un baremo de qualitat molt alt i una exigència que saben que poden confiar en el que estan menjant i en el producte que és de qualitat i de proximitat, i crec que això ens ha d'ajudar a tots, tant als consumidors com als productors.